molt contents, consellera, honorable consellera, de que estigueu aquí avui amb nosaltres. Gràcies, moltes gràcies per haver vingut i per estar acompanyant en aquest acte que li dona molta rellevància amb la vostra presència. Meritxell Serret i Aleu és llicenciada en Ciències Polítiques i d'Administració per la Universitat Autònoma de Barcelona i té postgrau de direcció general per la Universitat Oberta. Està directiva d'Indústries Agropecuàries, també ha realitzat tasques dintre de la Unió de Pagesos i com a coordinadora tècnica de la Fundació Món Rural. Va ser regidora de l'Ajuntament de Vallfogona de Balaguer, que és el seu poble, que és on va néixer, com independent per Esquerra Republicana de Catalunya. Ha estat membre de la Secretaria Nacional i coordinadora de la incidència política de l'Assemblea Nacional Catalana i des de 2009 és el president de l'Associació Cultural del Xoc, de Vallfogona, etc. És la nostra consellera actual d'Agricultura, Ramaderia, Pesca i Alimentació de la Generalitat de Catalunya. Gràcies per ser aquí. Moltes gràcies a vosaltres per haver-me convidat. Salutacions, vull dir, molt bon vespre a tots els socialistes, republicans i demòcrates que som avui aquí reunits. La veritat és que fa goig veure la sala. Només falta algú de la CUP que també està aquí. Bueno. També hi som. També hi som, doncs, si volen pujar després de la sala o quan fem l'intercanvi d'opinions els afegim. Però jo crec que també dintre del demòcrata hi som tots. Per tant, i com dèiem, ara més que mai hem de posar en valor el que ens uneix. I hem de posar en valor la cultura i els valors democràtics que fa anys que aquí a Catalunya hem posat a la base de la nostra educació, a la base de la nostra convivència i amb els quals tenim clar que és amb els que volem construir el futur. M'havíeu demanat, no?, que expliqués també de cara a raons d'aquesta campanya del sí, per tant, si us sembla, faré primer una part, no?, aquesta campanya del sí, aquesta campanya de per què volem la República Catalana i com ho estem visualitzant també per la part sectorial que ens toca d'agricultura, però després també hem de fer sí o sí un esment de què més ens estem jugant aquest 1 d'octubre. És evident que la campanya del sí, tots tenim, crec, molt clar el que ens pot aportar de nou construir aquesta República Catalana, que l'estem construint a més des de baix, insistir llavors en aquests valors democràtics que tenim, clar que volem, construir des de baix la República. Però a més, i aquí ja me'n responc una mica, no?, la pregunta que li feu a l'Ordeix de si estem preparats o no, jo estic fermament convençuda de que sí, la societat catalana està més que preparada per tirar endavant la República. Ho estem en tots els àmbits i en tots els camps i durant aquesta legislatura a més ho estem demostrant de manera intensa al Parlament, al Govern. Després, evidentment, el Tribunal Constitucional com pot ens ho tomba, tota la llei de pobresa energètica o la llei d'igualtat efectiva o tot el que pot ho tomba, però estem preparats, sabem què volem i sabem com fer-ho i això és bàsic. Sabem que volem ser un estat on hi hagi polítiques socials i ho estem fent, estem fent la renda garantida. Sabem que volem un estat que a nivell econòmic sigui sostenible i que es guanyi aquest respecte i confiança en el món i en els mercats internacionals i ho estem fent. Hem reduït el pagament a proveïdors a menys de 30 dies, la qual cosa els farmacèutics celebren molt. Hem aconseguit també reduir un 85% el dèficit públic i sobretot aquí els ajuntaments a reduir molt el deute que tenien els ajuntaments que reverteix directament en el benestar de tots els ciutadans. Per tant, tenim molt clar què volem i sabem com fer-ho i ho fem. Què passa? Que ens falten eines, ens falten competències, ens falten recursos públics que generem nosaltres mateixos però que no ens retornen com ens hauríem de retornar, i tot això perquè hi ha un estat que no ens estima. Ho podríem dir de moltes maneres, però bàsicament és això. No ens estima perquè no ens respecta, perquè no ens ajuda a tirar endavant aquest país que sabem què volem i com ho volem. I en lloc d'ajudar-nos-hi, ens posa sempre traves. Per tant, tenim molt clar què volem i sabem com fer-ho. Hi ha polítiques agràries i d'alimentació també. També tenim molt clar que volem una política alimentària de país, una política alimentària que estigui basada en la producció local, en el que produïm
arreu del territori català. Tenim una riquesa enorme a Catalunya, tenim una gran sort, tenim un país molt regregat. Això vol dir que tenim des de la plana fins a la muntanya, fins a la costa, fins a les fondalades, tenim una diversitat d'ecosistemes que fa que podem produir de tot i molt bo. En un món cada cop més globalitzat, poder-se diferenciar d'aquesta manera, individualitzar i singularitzar el que produïm és una oportunitat enorme, competitiva i que ens pot generar moltes rendes i molta riquesa. I el que necessitem per poder afavorir aquesta política alimentària basada en aquesta producció local i en aquesta gestió sostenible del nostre medi, que hem donat 90% del territori que tenim de país que rural, el que necessitem és poder adaptar al màxim les polítiques amb aquestes diferències de cada zona. Necessitem màxima capacitat de fer polítiques adaptades i necessitem, evidentment, recursos per poder acompanyar tota aquesta innovació, tot aquest acompanyament als projectes empresarials i als models de negoci que necessitem, perquè necessitem sobretot que hi hagi joves que vulguin viure als entorns rurals, que vulguin i que vegin que poden desenvolupar projecte professional i de vida a les nostres comarques. I això ho sabem, sabem el que volem, sabem com fer-ho. La qüestió és com aconseguim aquestes eines. I l'Estat en això el mateix. No ens ajuda, no ens ha ajudat i no ens vol ajudar. I de fet, no només no ens permet adaptar els ajuts de la política agrària a les necessitats de les nostres explotacions, sinó que a més cada vegada fa més aquestes polítiques de recentralització que van a la banda de treure'ns capacitat de decidir sobre les polítiques i a la banda de treure'ns recursos. No? El programa de desenvolupament rural, els que sigueu més avesats amb el sector agrari, són uns ajuts que es programen per 7 anys, del 2014 al 2020, que és la principal política agrària europea, i l'aportació de l'Estat s'ha reduït en més de 170 milions d'euros. Això què vol dir? Que els nostres pagesos reben menys 170 milions d'euros. I evidentment la Generalitat, no? Intentem compensar, però amb l'espoli fiscal que estem patint de manera general, resulta que en el fons anem perdent. Necessitem aquesta plena capacitat com a Estat per decidir les polítiques i per gestionar els nostres recursos. Per tant, ho tenim molt clar. Volem sobirania alimentària de país i això vol dir competències per decidir les polítiques agràries de producció, les polítiques alimentàries per assegurar una correcta accessibilitat als aliments a tota la ciutadania i unes polítiques alimentàries de dieta saludable, etcètera, etcètera. Però, insisteixo, necessitem totes les eines, totes les eines. Davant les pors que van llançant també amb tot el, no, amb tot el procés des d'un principi de si serem o no serem Europa, hem de tenir clar algunes idees. Primer, no, i aquest dia el Juncker també ho va deixar caure, algú diu que per error no tenim prou de veterania com per no cometre aquests errors. Per tant, ho va deixar caure que respectarà, no? Si surt el sí, i que per tant veurem, no? Què passa. És, potser sí que sortiran de la Unió Europea, però segurament trobarem la manera de que es torni a articular. En concret, i analitzant també les certeses que sabem i d'altres que anem intuint. Primer, certeses. Catalunya som a portar dos nets a la Unió Europea. Aporta dos nets. Això vol dir que cada any, si no m'equivoco, i aquests dies han sortit les balances fiscals del propi senyor Montoro i reconeix que aportem uns 1.700 milions d'euros a la Unió Europea, les polítiques agràries anualment en suposen uns 300 milions d'euros. 1.700, no? En rebem 300. Per tant, hi destinem molt més del que rebem i per tant necessitem per les polítiques agràries. Primera. Segona, els mercats no es tanquen d'un dia per l'altre. Les nostres empreses compleixen amb tots els estàndards i tots els requisits que fa falta per vendre als altres mercats. I de la mateixa manera el nostre, perquè també venem però també som consumidors, eh? Som un gran consumidor, per tant els nostres consumidors, no? Seguiran també demanant els mateixos requisits que fins ara a qui ens vulgui vindre a comprar. Per tant, això no canviarà d'un dia per l'altre, al contrari,
hi haurà qui li interessarà que això no es doni gens ni mica, nosaltres els primers. I continuarem mantenint, i això és la gran feina que es va fer plenament amb la llei de transitorietat, continuarem advertint a tothom que nosaltres no canviarem la manera de produir, no canviarem els nostres requisits i per tant donem tota la confiança jurídica als mercats internacionals. I un altre element que hem de tenir molt, molt present, la PAC, la política agrària, són drets i deures. Són els ajuts, són un dret que tenen els pagesos que se'ls reconeix durant tot aquest període. Per tant, la Unió Europea no obviarà, no pot obviar d'un dia per l'altre els drets i deures que tenen contrets aquests pagesos amb ella. Perquè hi ha gent que cobra els ajuts agroambientals i té uns drets, uns deures durant tot aquest període, durant 5 anys. O amb plans de competitivitat o amb d'altres. Per tant, que ningú es pensi que això és, no? D'un moment per l'altre ho perdem tot, ni molt menys. Per què diem que això no és tan ràpid? Perquè hi ha també algunes certeses. Si recordeu, es va votar el Brexit, es va aprovar el Brexit. Us puc ben dir, perquè hem tingut ocasió de parlar amb gent d'Escòcia i també amb gent de la Unió de la Comissió Europea, amb ras i curt no saben massa com fer-ho. Per tant, els pagesos encara estan plenament dins de la PAC, els pagesos anglesos, i evidentment la Unió Europea sap que d'aquí al 2020 doncs, anem mantenint i després anem veient com anem fent. Perquè doncs, és un dret i un deure que està programat d'aquí al 2020 i no és tan fàcil negar-lo ni de ben lluny. Per tant, confiança, tenim recursos de sobres com a país per tirar endavant les polítiques, per donar tot el suport al sector i Europa no es deixarà perdre Catalunya i Europa no renunciarà als ciutadans europeus que té ara, amb els que té drets i deures reconeguts, perquè són responsables, més que d'altres polítics que tenim ara mateix al capdavant del govern de Madrid. Parlat una mica a part d'aquesta de la campanya del sí, permeteu-me també dir que evidentment l'1 d'octubre hem d'anar a votar tots perquè volem tenir totes aquestes oportunitats, volem aprofitar totes les oportunitats que tenim com a país, que sabem que tenim com a país, com a societat, per tirar endavant i per construir un futur millor per tota la nostra societat, però avui en dia, i després de tots aquests esdeveniments dels últims dies que està demostrant i que està traient la careta, que s'està dient molt, el caràcter repressiu i el caràcter de regressió democràtica de l'estat espanyol, l'1 d'octubre ens estem jugant molt més. L'1 d'octubre ens estem jugant la cultura democràtica del país, els valors amb els quals hem de continuar convivint amb la nostra societat. Confessió, jo vaig néixer el 1975. És un any, se suposa, no?, d'aquells que assenyalava. Un any que se suposa que s'acabava el franquisme. L'any que se suposa que entrava de ple a la democràcia. No? Jo, el 1975, vaig estudiar a l'escola pública. A mi em van explicar que vivíem en un estat, no?, que hi havia diferents nacionalitats, diferents llengües, diferents identitats, que totes la respectaven, que hi havia les autonomies, no?, que podien desenvolupar-se, no?, i tenir, si cal, no?, aquesta capacitat d'adaptar a les necessitats de la seva societat. Tot això ens ho van educar. I a mesura que creixes i veus, no?, més com funciona tot plegat i contrastes, i te'n vas adonant que això aquí ens ho creiem, però a l'estat espanyol i a molts altres llocs potser no s'ho van creure. Potser no s'ho van creure mai. I per tant, com que, i ho dic així, no vam viure, no?, el que ara ens volen aplicar, aquella repressió, aquella regressió de drets, també, i com que hem estat educats en aquests valors i cultura democràtica, som molt conscients, i per això potser també ho fem de manera molt desinhibida, de reivindicar els nostres drets.
I de manera desinhibida dic que no tenim per què demanar permís per sentir-nos catalans, o per parlar la nostra llengua, o per reivindicar els nostres drets fonamentals com el dret d'autodeterminació. Perquè tenim aquesta cultura democràtica i aquests valors. I això és gràcies també, i aquí ve la dignitat, als que van lluitar perquè els que van deixar el 75 endavant no haguessin de patir la repressió. Una altra idea fonamental que hem de tenir tots molt clars. No estem fent cap delicte. Ens ho volen fer creure que, no? Que això és il·legal. No és il·legal. El que va aprovar el Parlament de Catalunya no és il·legal. El que és il·legal és que no deixessin cap altre marge per poder fer un debat constructiu com es volia. Perquè es volia fer una ponència, es volia fer una comissió, es volia fer un debat democràtic com cal. I no van deixar. Això hauria de ser delicte. El que van fer el Parlament no és cap delicte. El que van fer el govern signant la convocatòria no és cap delicte. I el que estem fent els ciutadans cada cop que ens reunim o que anem a penjar cartells no és cap delicte. I que el fet que els ajuntaments i els alcaldes permetin que els ciutadans del seu poble exerceixin un dret fonamental com és votar, perquè se deixen uns locals, no és cap delicte. I això ho hem de defensar. No podem. Evidentment, hem de respondre de la manera que estem fent, amb civisme, amb molta ironia, als seus atacs i als seus envits. Però hem de tenir molt clar que no hi ha cap delicte en defensar els drets fonamentals. És evident que això, estem vivint repressió i repressió democràtica d'una manera que jo, francament, no em pensava que arribessin a segons quins extrems, perquè també, bueno, potser el bagatge de politòloga, no, fa pensar de dir, bueno, ara, si fossin intel·ligents, haurien de fer això, no, però la veritat és que estan fent tot el contrari. Per tant, el que sí que és evident és que aquesta actitud de l'Estat, aquestes accions de l'Estat, no poden deixar cap demòcrata indiferent. Cap persona que hagi estat educada amb aquests valors, que cregui a la democràcia i en els drets fonamentals de la ciutadania, pot sentir-se indiferent i mirar cap a una altra banda. I aquí correspon parlar potser de les estructures aquestes de partit i també intentar rebatre algunes de les idees falses que llencen i preguntar i demanar realment amb el PP, hi ha poca cosa més que li pot preguntar o demanar perquè no hi confio, però amb l'electorat del PSOE potser sí que li hem de preguntar i demanar ben bé què, perquè ells ens acusen de no voler negociar, ens acusen de que no volem negociar i que per tant que hem d'estar disposats a renunciar. I la pregunta és renunciar a què i negociar a què. Hi ha hagut opcions i maneres de debatre democràticament que han renunciat i no han volgut dir de què, les han bloquejat i les han anat a denunciar i han fet tota aquesta roda de tribunals constitucionals. Negociar què? És a dir, hem de negociar una pregunta, la tenim molt clara. Hem de negociar una data, l'1 d'octubre és tampoc com qualsevol altre. Hem de negociar el color de la papereta, què? I quan parlen de renunciar, què volen dir? Què pretenen? Que entrem a negociar per renunciar al nostre dret fonamental d'exercir el dret a la determinació? En el fons és això el que diuen? Doncs no. No hi pensem renunciar. No entrarem en una taula a negociar per renunciar a un dret fonamental que tenim com a ciutadans. No ho podem fer. I com a demòcrates, això ho hem de tenir tots molt clar. I si som demòcrates de veritat, no ens poden demanar que renunciem a un dret fonamental. Que és un dret fonamental, a més, que ens requereix el món. Perquè el món ens està mirant. El món ens mira. I d'acord, la diplomàcia és hipòcrita i ningú no dirà massa res fins que no sigui el moment. Però ara, aquests dies, si esteu atents, ja comencen a parlar. Des de diputats galesos, des del govern de Bulgària, des de... comencen a parlar. Hongria, perdoneu, un lapsus. Comencen a parlar.
tenim també el gran Julian Assange, com és que humilment menys tenir, però déu-n'hi-do. Per tant, comença a parlar la gent i comencen a fer evident que és un dret fonamental que tenim, el dret d'autodeterminació, que complim tot el que cal complir per poder exercir el dret d'autodeterminació. Per tant, no tinc per què renunciar-hi. Vaig néixer el 1975, m'he educat amb els valors de la democràcia, sóc conscient de quins drets tinc i no hi penso renunciar. És evident que viurem temps, no?, i uns dies que seran complicats. Ho hem dit, com més repressió, més civisme, més democràcia i sobretot, per qui ens toqui organitzar l'1 d'octubre, solucions. I a cada trava que ens fiquin trobarem solució. Ja ho diuen que quan es tanqui, no?, una porta sobre una finestra, doncs aquí haurem d'estar-hi tots. Però aquí també és important el que deia abans, no?, la gent de l'assemblea, que això ho hem de fer tots. I ho deia també l'Ernest, això és cosa de confiança. El Parlament, el govern, hem donat confiança a la ciutadania de que això ho anem a fer, que ho estem fent, que això va de debò, i la ciutadania ha de donar també la confiança, defensant també aquests drets fonamentals, on calgui, quan calgui. Sí, bé, això sí, el com, no, en cap cas hem de respondre a les seves intimidacions i els seus intents d'arribar a l'agressió, mai de la vida. Però sí, amb tota la valentia i tota la serenor que com a poble català sabem tenir per aquesta cultura que ens hem estat falcant durant tants anys. L'1 d'octubre ens hi juguem molt. Ens hi juguem la república, sí, però molt més que la república. Ens hi juguem el que deia, un futur d'una societat amb una cultura basada en la convivència i en el respecte a la diversitat i a la diferència i amb la llibertat i tots els valors democràtics que tenim la societat catalana. No participar a l'1 d'octubre és avalar aquesta cultura de la repressió, aquesta cultura que ens suposa portar, tornar una altra vegada cap al feixisme. Per tant, l'1 d'octubre participar-hi és no només defensar la democràcia, sinó contribuir a construir un futur sense feixisme, sense tot aquest rerefons que encara es manté a segons quines estructures i segons quins àmbits. I estic convençuda que la majoria de la ciutadania ho té molt clar, joves i no tan joves, perquè la gent que vau, no, sou d'abans del 1975 i que teniu memòria i que vau haver de viure o mal viure el que era viure sota una dictadura, no podeu voler de cap manera tornar en aquell context. La majoria no, n'estic convençuda. I la gent jove que tenim molt clar que en el futur del segle XXI, una societat globalitzada, on el que impera són aquests valors democràtics, de cultura de cooperació, de convivència i de construir futur plegats, tampoc volen viure i construir un futur en una societat amb valors feixistes. Per tant, per acabar, perquè potser m'he allargat massa, tenim clar que és un dret inalienable, un dret fonamental, el dret d'autodeterminació, com el dret de reunió, com el dret d'expressió, com tots aquests drets que tenim conquerits i que no hi pensem renunciar, i que tenim també molt clar que construir la República Catalana no és anar contra ningú, no ha sigut mai anar contra ningú, estan llançant missatges, penso jo, funestos a la resta de societat espanyola dient-los que anem contra ells, és fals. Mai hem anat contra ningú. Al contrari, volem ser bons veïns, volem que Espanya li vagi molt bé, però tenim clar que volem una república catalana. Volem una república de les persones i de les persones. I aquí ens ho juguem tot l'1 d'octubre. I per això sí que és important que siguem tots els que som avui aquí conscients del que anem a defensar l'1 d'octubre, però sobretot que ho expliquem i que siguem capaços de convèncer a tothom que és demòcrata i a tothom que té clar que vol un país amb una cultura democràtica de veritat. I això, moltes gràcies.